des de Tries per Barcelona, Junts per Catalunya, hem de lamentar, tal com ha assenyalat recentment el baròmetre municipal, en què la inseguretat continua sent el principal problema pels barcelonins, amb el 27,2% dels barcelonins que opinen que la inseguretat és el que més els preocupa i més els afecta. La inseguretat, la manca de seguretat, s'està cronificant com el principal fracàs de l'alcalde Collboni i el seu govern. Li demanem i li continuarem demanant al senyor Collboni que assumeixi el lideratge d'una vegada de les polítiques públiques de prevenció i seguretat. No es pot continuar amagant i delegant la gran responsabilitat de la lluita contra la delinqüència en el seu equip de prevenció i seguretat del tinent d'alcalde Batlle i el seu equip que estan, com hem dit, reiteradament més que amortitzats. Per tant, demanem al senyor Collboni que de cara al setembre, si es confirmen les dades que tenim ara, comparegui públicament amb un pla de xoc sota el braç per canviar radicalment les estratègies que ens garanteixin una millor convivència i una millor seguretat a una ciutat que no es pot permetre continuar a la cua de l'Estat com a ciutat amb més delinqüència, amb més fets delictius de tot l'Estat. Des de Tries per Barcelona, Junts per Catalunya, amb el nou equip de direcció d'aquest equip, que m'honoro en presidir, continuarem insistint perquè ens mereixem una ciutat més convivencial i molt més segura.